Si volem obrir una nova etapa, si no volem malmetre l'oportunitat històrica de fer la sacsejada que el país necessita, tots i totes hem de sortir de la nostra zona de confort. No mirar tant el qui o amb qui, sinó el que volem fer, el què. I entendre que es pot fer molt més des del govern o implicant-se la governabilitat del país, malgrat que això suposi acceptar i digerir moltes contradiccions, que mantenir-se a la comoditat de l'oposició. Ens hi juguem massa per actuar a partir de càlculs electorals. Estic convençut que ningú tindrà la temptació de jugar la carta d'una repetició d'eleccions esperant treure un millor resultat, perquè les crisis que patim no estan esperant. El moment és ara, i mentre ens obstinem, o si ens obstinem en allò que ens diferencia, els problemes s'agreugen. Per això és l'hora d'obrir una nova etapa on avancem a partir dels grans consensos de país, on avancem a partir dels projectes que compartim i que junts, treballant en comú i donant resposta a la voluntat popular expressada a les urnes, tenim molta més força per fer-los possible. Aquest és el nou govern republicà que volem, que vull construir. Aquesta és la raó de ser d'una nova Generalitat republicana, que ha de tenir uns principis bàsics i clars. La visió progressista i d'esquerres, l'acció innovadora i transformadora, la vocació de servei públic, la governança participativa i transparent, el lideratge distribuït i honest, l'impuls generacional, la confiança en el futur, la capacitat de pensar en gran i el compromís amb la República Catalana. La nova Generalitat republicana ha de ser un govern al costat de la gent, profundament feminista, desacomplexadament ecologista i radicalment democràtic amb totes les conseqüències que això significa.